El que tenim aquí a l'espai és l'Associació de Gent Gran Voluntària, no? Que està conveniada amb Fundació Creant i que té una activitat molt, molt important. Per què? Perquè quan es van constituir eren persones que venien, usuaris que venien aquí a l'espai, i de fet va començar, la història de l'associació va començar així, però ara és una associació amb 450 socis, molt activa, fan tallers intergeneracionals, sortides culturals, fan un butlletí. Les activitats es poden fer totes aquí dintre del centre i els que van fora són fora. També ens donem un cop de mà, evidentment. Si necessiten ajuda en algun moment, doncs aquí estem, per tot el que necessiten. I el que també nosaltres, com a Fundació Creant, donem molt pes és que aquests voluntaris puguin continuar donant la seva experiència. És a dir, que un cuiner ens pugui vindre i ens pugui ensenyar com es fa una mona de Pasqua, o una professora de Història de l'Art vingui i continuï fent la seva activitat. Per què? Doncs perquè si ets docent tota la vida, no? I una mica voluntàriament continuen venint a donar aquest seu saber. El que estem donant molt pes des de l'associació i des de la Fundació Creant és en aquest aspecte. Hola, soc el Joan i jo soc el responsable de l'espai al Centre Social d'Activitats i Formació de Fundació Creant.